Els comerciants del centre històric de Manresa, preocupats per l'impacte de la zona de baixes emissions, que entrarà en vigor el mes de gener. L'Audiència Provincial de Barcelona jutjarà el proper dia 31 d'octubre dos soriencs que estan acusats de violar de forma continuada a una menor. I en esports, el Baxi aposta per un pavelló del tot nou pel dèficit d'infraestructures que té la capital del Bages. Aquests són els titulars més destacats d'avui dimecres 23 d'octubre. Comencem l'informatiu central. Bon vespre. Com els hem anat explicant, a partir del mes de gener, Manresa es començarà a aplicar la zona de baixes emissions. Alguns veïns de la comarca s'han mostrat en contra i ara, qui també es mostren escèptics amb la implementació d'aquesta mesura, són els comerciants del centre històric de la capital del Bages. Estan preocupats per com els pot afectar i creuen que és una iniciativa poc transparent i que afectarà a molts vehicles, ja que alguns no tenen el dispositiu ambiental. La futura implantació de la zona de baixes emissions a Manresa preocupa el comerç de la ciutat. Lamenten que l'ordenança vulgui tirar endavant, malgrat sense haver solucionat abans la problemàtica de la falta d'aparcament a la ciutat. Les restriccions entrarien en funcionament el gener del 2025, però no es començaria a multar els conductors que circulin sense l'etiqueta fins al juny, i en el cas dels residents seria a partir de 2026. Una iniciativa que per a Toni Daura, president de la Unió de Botiguers i Comerciants de Manresa, és poc transparent. És una iniciativa que té clarobscurs. És a dir, per una banda, és bo que hi hagi una preocupació pel medi ambient, però per altra banda, en el cas de Manresa, queda acreditat que no és necessari, perquè realment no tenim un grau de contaminació alt que això ho faci indispensable, i és una iniciativa que ve de dalt, que ve d'Europa, que pot quedar molt bé, però que es fa abans d'haver pogut fer una transició energètica i de transport com cal i que, per tant, avui dia creiem que és innecessària i que no deixa de ser un problema pel ciutadà. En la mateixa línia s'expressa Carles Gonfaus, de l'Òptica Soler, que assegura que la preocupació és alta i que molts vehicles no disposen de distintiu ambiental. Un de cada quatre vehicles turismes en concret de Manresa no tenen distintiu ambiental. Una de cada tres motocicletes tampoc tenen distintiu ambiental. Per tant, l'afectació es preveu màxima. Hi ha un nivell alt de preocupació i més encara al centre històric, quan sembla que la normativa encara és més estricta perquè no es renovaran els accessos al centre històric per aquells vehicles que no tinguin el distintiu ambiental. Aquesta ordenança delimita 3,9 quilòmetres quadrats, que inclou el 85% de la població i el 75% dels equipaments. Només funcionaria de dilluns a divendres de 7 del matí a les 8 del vespre i té algunes excepcions com els vehicles històrics, persones amb mobilitat reduïda, amb rendes baixes o professionals propers a l'edat de jubilació, entre d'altres. Aquestes imatges que veuen són d'un despreniment de roques que ha sorprès aquest migdia els veïns del barri de Sant Pau de Manresa. Unes roques de grans dimensions han caigut pocs minuts després de la una del migdia sobre el carrer del Cardener, principal accés al barri, i ha obligat a tallar-lo completament. Els bombers hi han desplaçat 7 dotacions i preventivament s'ha tallat la línia dels ferrocarrils de la Generalitat, que es troben just a dalt del talús, i també s'ha tallat l'accés sud a Manresa per la C-55. L'Audiència Provincial de Barcelona jutjarà el proper dia 31 d'octubre dos soriencs que estan acusats de violar de forma continuada una nena filla d'uns coneguts seus quan tenia 6 i 8 anys. Els dos acusats superaven amb escreix la cinquantena. Segons informa Nació Manresa, les agressions es van produir entre el 2008 i el 2010, però la noia no va presentar la denúncia fins que va vorejar la majoria d'edat. La Fiscalia demana una condemna per a cadascun d'ells de 15 anys i una indemnització a favor de la víctima de 20.000 euros per danys morals. Segons l'escrit de l'acusació, tots dos homes van actuar en paral·lel en el temps, però independentment l'un de l'altre. Tots dos coneixien els pares biològics de la víctima, un perquè era el seu veí i l'altre perquè tenien amistat. El que era veí hauria agredit la nena en diverses ocasions, sempre a casa seva, quan els pares l'enviaven a demanar-li diners o menjar. L'altre aprofitaria que els pares li deixaven la nena per anar a passejar
per agredir-la a diversos llocs, com els vestuaris de la piscina municipal, una casa de Cuaner, a Sant Mateu de Bages o a l'interior del cotxe. A conseqüència d'aquestes agressions sexuals, la nena va desenvolupar un trastorn adaptatiu reactiu, que es manté present fins a l'actualitat, quan la noia ja té 22 anys. La petició de la Fiscalia inclou també la prohibició d'acostar-se a la víctima a menys de 1.000 metres o de contactar-hi per un període de 20 anys. Els Mossos d'Esquadra de la comissaria de Manresa han detingut aquest dilluns un home de 35 anys que té 19 antecedents policials. Se l'acusa de 3 delictes de robatori amb força en establiments de la ciutat, en un autoservei de rentat de mascotes i en 2 forns de pa de la cadena Cal Moliner que va perpetrar durant el mes de setembre. Se l'acusa de diversos robatoris, un d'ells el de fer servir una radial per rebentar el caixer i endur-se la recaptació d'un autoservei de rentat de mascotes de Manresa el passat 9 de setembre. Davant la denúncia dels responsables de l'establiment que van aportar les imatges d'una càmera de seguretat, la policia catalana va obrir una investigació que inicialment no va aclarir qui era l'autor del robatori. També seria el responsable de 2 robatoris més, en aquest cas a 2 forns de Manresa. El 28 de setembre, a les 2 de la matinada, els Mossos d'Esquadra van detenir 2 individus a qui van enxampar infraganti mentre intentaven robar el forn de pa Cal Moliner de l'Avinguda de les Bases. Aquell mateix dia, el jutge en funcions de guàrdia els va deixar anar en llibertat i l'endemà al matí, les treballadores d'un altre forn de la cadena Cal Moliner, en aquest cas al carrer de la Font dels Capellans, es van trobar un aparador lateral trencat a cops de totxana i la caixa enregistradora buida. Encara en successos, mirin aquestes imatges que ja els advertim que poden ferir la seva sensibilitat. És un home que aquest dimarts al vespre, després de discutir-se amb la seva parella, va començar a grimpar de balcó a balcó del seu bloc de pisos com si fos l'Spiderman. Va fer-ho fins que va arribar al 5è i últim pis de l'edifici. Després de gairebé 20 minuts pendents d'ell, el servei d'emergències van aconseguir calmar-lo i l'home va tornar a l'interior del balcó entre els aplaudiments dels vianants que seguien els esdeveniments a peu de carrer. I ja s'ha donat el tret de sortida a la rehabilitació de l'edifici de l'Anònima de Manresa. Després que durant les darreres setmanes s'hagin estat fent treballs previs, aquest dilluns ha començat el gros de les obres, una intervenció que permetrà que la ciutat recuperi un edifici de l'arquitecte modernista manresà Ignasi Oms i Ponsa, declarat bé cultural d'interès local i que està ubicat a les portes del Centre Històric de Manresa. El projecte està signat per l'arquitecte Meritxell i Naraja, que va guanyar el concurs convocat per l'Ajuntament de Manresa i que compta amb una àmplia experiència en aquest camp. El projecte de l'Anònima consta de 2 fases. En aquesta primera, es rehabilitarà el cos de les antigues oficines i la nau petita del complex, amb una durada prevista de 13 mesos. El pressupost previst per aquesta primera fase és de més de 3 milions d'euros. La segona fase consistirà en una petita ampliació de l'edifici per donar un bon acabat a la mitgera que ha quedat a la vista del carrer Lluçà. El pressupost d'aquesta fase és de quasi 1,4 milions d'euros. Posteriorment, hi haurà una tercera fase d'acabats de mobiliari i instal·lacions valorada en uns 500.000 euros i amb una durada prevista de 4 mesos. L'Anònima acollirà la seu de l'Agència de Desenvolupament Local de l'Ajuntament de Manresa, però Manresa, que unifica els serveis d'ocupació, comerç, emprenedoria i empresa, amb la voluntat d'establir un sol punt de referència on convergeixin les persones que busquen feina, les que estan en disposició d'oferir-ne, els nous talents i l'activitat comercial de la ciutat. Es tracta de serveis que actualment estan ubicats en diferents edificis. Amb la unificació, s'espera poder potenciar les sinergies i oferir un millor servei a la ciutadania. El complex Fabril ha demostrat en els últims anys la seva versatilitat i la seva idoneïtat per acollir propostes culturals, ciutadanes i també de creació artística.
L'aula magna de l'edifici històric de la UB ha acollit aquesta setmana la recepció de l'herbari de la Flora del Bages de Pius Font i Quer. El centre excursionista de la comarca del Bages n'ha tingut cura durant més d'un segle i el 2021 el va cedir a l'Ajuntament de Manresa. Ara, aquesta col·lecció de gran interès científic quedarà dipositada finalment al Centre de Documentació de Biodiversitat Vegetal de la Universitat de Barcelona per garantir-ne la conservació i també l'accés públic. Jordi García Fernández, vicerector de Recerca de la Universitat de Barcelona, va presidir l'acte institucional, en què van participar Joan Vallès, director del CEDOCOVIP, catedràtic de la Facultat de Farmàcia i Ciències de l'Alimentació i membre de l'Institut de Recerca de la Biodiversitat, Lourdes Chamorro i Antonio Gómez, de la Facultat de Biologia i l'IRBO, secretària i director de l'Herbari de la Universitat de Barcelona, respectivament, i Marc Aloy, alcalde de Manresa. L'herbari comprèn 622 plecs o mostres que corresponen a 618 tàxons. Els plecs s'ordenen per famílies organitzades en 10 lligalls i es van recollir entre el 1909 i el 1912 a la comarca del Bages, tot coincidint amb el 60è aniversari de la mort de Font i Quer. La recepció del nou herbari ret homenatge a un científic emblemàtic de la UB, que va impulsar un canvi de paradigma en l'ensenyament i la recerca en botànica. Pius Font i Quer és considerat el botànic català més destacat del segle XX, tant per la contribució al món de la recerca i la divulgació científica com pel paper d'impulsor i gestor de les institucions de recerca naturalista més importants de Catalunya. Amb un treball exhaustiu i apassionat, Font i Quer va situar la botànica catalana al millor nivell europeu. I a Montserrat, en el marc del mil·lenari, s'han vinilat les cabines de l'Aeri, una de les vies de transport per accedir a la muntanya. Les il·lustracions provenen d'uns facsímils editats per les publicacions de l'Abadia de Montserrat el 1981 i que aboquen a alguns dels esdeveniments històrics i elements culturals més significatius del monestir. En esports, Josep Maria Herms, en una entrevista al diari Esport aquesta setmana, ha parlat sobre el nou projecte del pavelló del Congost. Herms s'ha pronunciat dient que des del club prefereixen un pavelló del tot nou pel dèficit d'infraestructures que diu té Manresa. Tot i això, remarca que la decisió final és de l'Ajuntament i aquests no s'han pronunciat. Per la seva banda, el conseller d'Esports, Berni Álvarez, ha assegurat al programa Aquest i Jugues de Ser Catalunya que ells són partidaris de la remodelació de l'equipament ja existent i que el pressupost del primer projecte s'hauria d'ajustar. Arriben, parlàvem abans de les infraestructures i que cadascú té les seves demandes. Des de Manresa ens arriben diferents missatges d'oients a través de les xarxes socials. Diu, estem des de fa temps reivindicant suports per modernitzar el Congost i ampliar-lo, és vital pel futur del bàsquet Manresa, si podem fer-li arribar al conseller aquesta qüestió que ens envia més d'algun sí. oient des de Manresa. Sí, ja m'ha arribat, inclús he tingut converses amb l'alcalde de Manresa i amb el regidor d'Esports. Vam tenir una conversa amb el Consell Superior d'Esports. Nosaltres el que volem és que es quantifiqui bé aquest projecte. Creiem que Manresa, que a més és un lloc històric, el nou Congost, doncs es mereix una remodelació i aquí ha de participar tothom, evidentment, no només la Generalitat. No? Vull dir, com a totes les instal·lacions, hi ha d'una part l'Ajuntament, no? Entenc que Diputació de Barcelona, Consejo també, i Consejo em va donar suport per fer-ho. Què volem ara? Redimensionar bé exactament el projecte, perquè de les quantitats inicials a què es parlaven a les que s'estan parlant ara, hi ha un esbiaix aquí una mica important. Una vegada tinguem definitivament aquest projecte, doncs ho tornem a ficar damunt de la taula. I jo crec, jo aposto perquè allò sigui una instal·lació més moderna, i a la mesura que puguem, ajudarem. El solsoní de l'avinent Manresa, Sancho Ayala, ha aconseguit la victòria en la prova dels 10.000 metres de la categoria M55 dels Campionats d'Espanya d'Atletisme Màster, d'Atletisme de Combinades, Pentatló, llançaments milla i 10.000 metres que es van fer a Alcobendas. La 45a edició del Premi Guillem Catà, que atorga cada any la demarcació de la Catalunya Central
d'Enginyers Industrials de Catalunya ja té guanyador. En aquesta ocasió s'ha premiat a l'equip tècnic de l'empresa Arraimon Tecniacero, una companyia amb seu a Sant Fruitós de Bages que es dedica a la fabricació de connectors, sistemes de fixació i assemblatge. En aquesta ocasió se'ls ha premiat amb el Premi Guillem Catà per la seva aposta estratègica per la sostenibilitat i l'ecologia en els seus nous productes. D'aquest premi, avui en parlem a l'Apunt. En el nostre punt d'avui anem a parlar d'aquest premi que s'ha concedit a una empresa que està ubicada en el Bages, el Premi Guillem Catà, 45a edició. Està amb nosaltres en Salvador Arquer, ell és el president d'Enginyers Industrials de Catalunya, a la demarcació de la Catalunya Central. Què tal? Com esteu? Molt bé, molt bé. Ahir us vareu reunir el jurat, va costar molt de fer el dictamen, el veredicte? Va ser bastant bo, bastant unànim. Va ser ràpid, per tant vol dir que el guanyador s'ho mereixia. De fet, és un premi important a casa nostra perquè aplega a les comarques de la Catalunya Central. Hi ha hagut anys que ens hem trobat anant a l'Anoia, anys que hem anat a Osona i aquest any al Bages. Per què s'ha concedit a l'empresa Arraimon Tecniacero? Bueno, segurament hi ha molts motius, eh? Però els que el jurat al final dona per l'autorgació, us el llegeixo breument. Diu que és per la seva vocació industrial centrada en el progrés, la innovació i la seva aposta estratègica per la sostenibilitat, ecologia en els seus nous productes. Arraimon ha fet una aposta diferent a moltes empreses, ha fet una evolució i això és el que hem anat detectant i ha passat de fer el seu producte estrella, que és el tema de l'automoció, i ha fet una divisió en els últims anys del tema del sector primari, l'agricultura. I això és difícil en un sector com l'enginyeria, fer aquest canvi, aquest traspàs d'idees. I això ho han fet i ho han aconseguit amb èxit. I això és un dels motius perquè el jurat li ha donat el seu premi. De fet, Salvador, en els darrers anys gairebé es parla més de, quan doneu el premi i quan veiem la presentació de les empreses, es parla més de sostenibilitat, d'ecologia, d'estalvi energètic, que de res més. És tan important. És el més important, és el futur, és el present, és el futur. Però en realitat totes les empreses, totes les indústries treballen i treballem amb aquests temes. No hi ha cap sector, des del més que sembla que pugui semblar més brut o més contaminant, com pot ser les laminacions, les acereries, totes les empreses avui en dia estan treballant amb el sector sostenibilitat, ecologia, futur, i perquè això al final són reducció de costos i és el que ens interessa a tots. Totes les enginyeries, tothom està treballant amb aquests temes i a més estan fent amb molt èxit. I una altra cosa també important, que en un passat el Premi Guillem Catà, recordem que té 45 edicions, es donava a una persona. Ara també doneu molta importància a l'equip, és així? És que avui en dia sense equip no és res. Tot... feina segur que passa igual. Sí, segur sí. Que hi ha estrelles que els que són estrelles doncs guien, però guien un equip. I l'equip és fonamental. O sigui que un equip tècnic costa molt durar una persona. Sempre hi ha una persona brillant, eh? Però darrere d'una feina sempre hi ha un equip també. I per acabar, els membres del jurat molt diversos, no? Gent de la Cambra de Comerç, persones doncs vinculades en el món de la universitat. Per tant, aquesta diversitat costa que s'arribi a una unanimitat. Sí, però, és per felicitar-vos, sí, eh? Sí, però penseu que això avui en dia està tot molt entrelligat. La universitat fa uns anys era una cosa molt, molt diferenciada de les empreses. Fa molts anys, ja fa bastants anys, que això ja es fan moltes pràctiques a les empreses. Cada vegada hi ha més lligam entre empresa, universitat, cambres de comerç, no cal dir-ho, associacions empresarials. Al final, és veritat que la part tècnica és els enginyers, però tot està molt entrelligat, per sort. I, per tant, ha sigut unànim, per tant vol dir que tots estem pensant en el mateix, en la mateixa direcció. Doncs enhorabona a l'empresa Arraimon Tecniacero. Properament sabrem el lloc on es portarà a terme el lliurament d'aquest guardó. Recordeu també que en el decurs del lliurament del premi també es fa una exposició de l'empresa, que sempre és molt interessant. I enhorabona, perquè 45 edicions no ho pot dir tothom. No, esperem que sigui moltes més. I tant que sí. Moltes gràcies per convidar-me. Gràcies. Amb això acabem ara. A continuació, els deixem amb la previsió del temps. Amb vostès, si ho volen, ens retrobem demà puntuals a les 8. Que vagi molt bé.
Hola, què tal? Aquest dimecres encara hem tingut el que li podríem dir escorrialles de nuvolades i d'alguns ruixats. Aquesta tarda se n'han produït alguns, sobretot a l'interior del país, mentre a gran part de la costa i comarques properes el sol ha estat ben dominant i la temperatura ha pujat. Ara bé, en aquests moments, ja quan va entrar la nit, puja la humitat de seguida i atenció perquè el dijous al matí tindrem moltes boires, extenses, i a més, en algunes carreteres en les quals doncs, tenim força trànsit, com podrien ser les grans autopistes del prelitoral. Ahir queien patacs d'aigua molt importants en alguns indrets de la Catalunya central. Mireu, per exemple, a Guissona, unes imatges que ens envia l'Assumpta, i els carrers que eren literalment rius. No sabíem si el Sió i el Llobregós passaven pel mig de Guissona o no. Pluges que van arribar deixant alguns indrets d'aquest municipi de la Segarra fins a 60 litres per metre quadrat. A Targa també, déu-n'hi-do, la tempesta que hi va descarregar. Aquesta tarda a les mateixes comarques hem tingut algun xàfec, però ja menys important que els que hi havia ahir a la tarda. I en vista demà al matí, el que dèiem, compta amb aquestes boires. Boires que seran extenses, per exemple, a totes les fondalades de Girona. El corredor de l'AP7, per exemple, fins al Vallès, tindrà boira espessa. Viles força poblades d'aquesta banda prelitoral doncs tindrà molt mala visibilitat el dijous al matí, com té la conducció, però també com té la conducció, per exemple, doncs a l'eix transversal, a la C13, la C14, la C17, totes les carreteres que pugen cap a les valls del Pirineu i també de la Catalunya central. A banda d'aquestes boires, la temperatura no ha de variar, per tant, un ambient que serà fresquet i, sobretot, com dèiem, humit. La tarda del dijous, gran part d'aquestes boires o bé es desfaran del tot, o bé, el que es diuen s'aixecaran, quedaran en forma d'alguns núvols baixos que quedaran arrapats als altiplans, cap al Mollanès, cap a la Segarra, a la Conca de Barberà, també en algun indret del Lluçanès, cap al Berguedà. Aquestes boires una mica més alçades, però en general s'aniran trencant. La tarda acabarà, també en general, força més assolellada, i això farà que la temperatura pugui ser fins i tot una mica més alta que la d'avui. Moltes màximes, mireu, doncs de 20 a 24 graus una altra vegada. I venen canvis de temps d'una forma més evident a partir del divendres. De fet, el divendres a la tarda ja començarà a ploure a les comarques de Lleida i Tarragona. La nit de divendres a dissabte acabarà plovent a tot arreu. I el dissabte serà un dia bastant gris, un dia en el qual acabarà nevant al Pirineu, cota alta, això sí, i pluja abundant, sobretot a les comarques de Barcelona. Que vagi bé.